El comitè d'empresa de l'Hospital de la Seu d'Urgell ha decidit portar l'oficina antifrau als comptes del centre hospitalari dels darrers anys perquè s'investigui si les factures presentades per algunes empreses i serveis són a preu de mercat o si pel contrari es van inflar per afavorir a determinades empreses. Aquesta decisió s'ha pres per tal de poder demostrar que part del deute que té actualment l'hospital és degut a la mala gestió. Aquesta mala gestió, en aquest moment, nosaltres la valorem en uns quants milions d'euros. Estem encara en procés de rebre alguna documentació que no hi tenim, però que ha arribat el dia i en la participació dels sindicats majoritaris, de fet tots els sindicats que formen part del comitè d'empresa, se posaran en coneixement de l'oficina antifrau. Des del comitè d'empresa de l'hospital s'han donat alguns exemples de com s'ha arribat a la situació actual. Com sabeu, també durant una època en aquest hospital es va treballar en CERS, que és una empresa que en l'actualitat està sota investigació de l'oficina antifrau. No solament a l'hospital, sinó que durant un any tots els escolars de la Seu van menjar a través de la cuina de l'hospital que la portava CERS. Ahir va començar la història catastròfica d'aquest hospital. El comitè d'empresa també ha demanat al Bisbat d'Urgell que agafi l'exemple del que ha fet el Bisbat de Barcelona amb l'Hospital de Sant Pau per tal de salvar el centre urgellenc.